Genaro. Recentment, el Consell de Ministres ha aprovat el projecte de llei de reforma de l'administració local, que reforça les diputacions i limita les competències dels ajuntaments, especialment aquells que estan per sota dels 20.000 habitants. Des de Televisió de Cardedeu hem volgut que els polítics de la vila hi diguin la seva. Als ajuntaments del país els preocupa el decret i l'avantprojecte de llei que ha proposat el govern espanyol, que sacseja les competències que fins ara gestionaven i els limita les possibilitats d'actuació i gestió, alhora que reforça el paper de les diputacions provincials i altres entitats i representants estatals. Sembla que des del Ministeri hi ha una certa malfiança de la gestió de molts municipis i estan aplicant mesures per potenciar la tolerància zero. L'objectiu, segons el ministre Montoro, és obtenir el màxim control sobre els comptes municipals, un control que, segons diu, no s'havia d'haver perdut mai. Es preveu una reintroducció dels cossos de l'Estat als ajuntaments de la mà de secretaris i interventors. Bona part de les mesures proposades afectaran els municipis que no arriben als 20.000 habitants, que és el llindar que ha proposat el Ministeri. Hem de recordar que Catalunya són el 95% i que Cardedeu és entre ells. Al contrari del que proposava Hisenda fins fa poc, en principi no es fusionaran ajuntaments, però sí que desapareixeran les mancomunitats i totes les pedanies i parròquies, que en són més de 3.000 a Catalunya. El que també es vol és concentrar serveis en les diputacions per, segons diuen, millorar-ne l'efectivitat i reduir-ne els costos. També s'han proposat acotar i, en molts casos, reduir el sou dels alcaldes i regidors, homogenitzant-los i limitant-los per evitar que cap alcalde pugui cobrar més que un ministre. La reforma de l'administració local també preveu la supressió del 30% dels regidors locals. Així doncs, i a conseqüència d'aquesta llei, Cardedeu pot passar dels 17 regidors actuals a 13. Aquesta reducció, en principi, no es durà a terme, però, fins a les properes eleccions municipals. El govern estatal del PP el que està provocant és una gran reforma de l'Estat, tant amb el que respecta a l'estat del benestar, en drets bàsics de la ciutadania, però també una reforma política en profunditat, tant pel que respecta a invasió de competències a les comunitats autònomes com pel que respecta a les competències municipals. A la pràctica, estan fent el que està fent Europa amb la Regne d'Espanya. I en el cas de Catalunya, que a sobre tenim l'espoli fiscal que té conseqüències socials importants, doncs ens estan fent el mateix per provocar que tant l'administració de la Generalitat com els ajuntaments, l'Ajuntament de Cardedeu, doncs es vegi abocat a recórrer a l'Estat contra retallar la seva autonomia. Aquesta és la situació que ens trobem en aquest moment i, evidentment, ens preocupa. Davant d'aquesta situació hi ha algunes mesures que estan per desenvolupar sobre la reforma del món local, entre d'altres, l'anunciada i encara no concretada retallada dels càrrecs electes al 30%, que significa que a Cardedeu passaríem de 17 regidors a 11 regidors, això és una. La segona, encara també molt més preocupant, és la també l'anunciada retallada de serveis que prestaran els ajuntaments de menys de 20.000 habitants. Això a la pràctica què significa? Que serveis bàsics, com són els serveis socials, que actualment es presten des de l'Ajuntament en cooperació amb el Consell Comarcal, doncs serien prestats des de la Diputació de Barcelona. El que vol fer el PP als ajuntaments forma part dels seus esforços per recentralitzar l'Estat. Implica la reducció de l'oferta que poden fer els serveis socials a nivells de la part més propera al ciutadà, que són els ajuntaments. Implica també la voluntat de que molts d'aquests serveis que fins ara es presten als ajuntaments es puguin fer prestats per empreses privades, per tant és una privatització de molts dels serveis que es podrien fer. Nosaltres pensem que el problema on està realment és aprimar entitats de l'Estat que ja sabem que es gasten molts diners de manera molt poc eficient. Al Senat es podrien estalviar quasi 4.000 milions a l'any si traguéssim aquesta càmera, que de fet no serveix per quasi res. Nosaltres estem més per la desaparició de les diputacions que no pas per aprimar els ajuntaments. Pensem que les diputacions, després de l'aprovació de la llei de vegueries a Catalunya, no han de tenir sentit, perquè pensem que les vegueries com a sistema d'administració territorial serien molt més eficients, i pensem que el que fa tot just el PP amb això és reforçar el paper de les diputacions, diputacions que s'emporten una gran part del pressupost que s'haurien d'emportar directament als ajuntaments per fer serveis. S'ha fet l'anunci, s'ha parlat en Consell de Ministres, però haurem d'esperar lògicament el desenvolupament del decret. El fet de la que comentàveu de la reducció de regidors, doncs a veure,
veure, jo penso que tampoc no li dono molta més importància, però sí que és cert que el volum de feina, doncs si passem de ser 17 a ser 11 o 13, doncs segons el, com quedi el que és l'Ajuntament, doncs una mica dependrà del repartiment de les carteres. A veure, nosaltres, i una mica pel camp que jo porto, que són el tema de serveis socials i el que aplica, el tema de serveis socials sembla ser que no se'ns trauran competències, però no hem d'oblidar que el camp social ja està tocat des de fa més d'un any, vull dir, i van començar amb tot el tema de la PIRMI, amb tot doncs, bueno, el tabaix que va fer la Generalitat amb el tema de la PIRMI, que va ser un desastre, i que totes aquestes persones que eren perceptores d'aquesta renda han acabat venint a serveis socials, i en concret doncs, als serveis socials bàsics de l'Ajuntament. De fet, l'Ajuntament sí que doncs, en aquest pressupost últim va augmentar les partides, però vull dir, si això continua amb aquesta línia, el pressupost és el que és, i tal com va tot doncs, serà difícil que això continuï i es pugui aguantar. Ara mateix, en aquest any, tenim un 6,5% de dèficit compromès, hem de baixar fins a un 2% d'aquí dos anys. Són 3,5 punts, i evidentment doncs, les retallades s'han de fer. Hi ha una despesa impressionant durant els últims 4 anys per part de l'administració central. Hem gastat el que no teníem. Home, bàsicament a nivell de Cardedeu el que interessa és que efectivament es retallarà un 30% el nombre de regidors a partir del proper mandat. Això significaria passar de 17 a 12. I també és important destacar doncs, que a partir d'aquests pressupostos generals de l'Estat ja retalla la despesa associada als càrrecs electes. No podrem superar el 0,6% del pressupost municipal, ni nosaltres ni cap municipi, en quant a retribucions de la corporació. Sobre organització en si de l'administració, doncs ens sembla positiu que es guanyi, per exemple, en independència en quant a la figura de l'interventor, dependrà de l'administració general de l'Estat, no dels ajuntaments, i ens sembla positiu també doncs, aquest període d'un any en què les diputacions passaran a estudiar doncs, les competències municipals per veure si s'ajusten realment allò que hem de fer i no el que volem, sinó el que realment hem de fer, els serveis bàsics. El govern prepara dos tipus de mesures diferents. Per una banda, retallades econòmiques, que estarien basades en la retallada del sou dels funcionaris, pujada de l'IVA, la pujada de l'IRPF pels autònoms i d'altres mesures que són purament, o haurien de ser purament d'estalvi. Al nostre entendre, això afectarà directament a l'economia del país. Una economia com la catalana, que està basada sobretot en els autònoms, es veurà clarament perjudicada per aquestes mesures. Diguem-ne que la retallada dels ens locals no afectarà per res a l'economia, però sí que afectarà la capacitat dels ens locals. Es retalla el 30% dels regidors de cada municipi, la majoria d'aquests regidors no cobren, per tant, econòmicament això no afectarà, i es retallen les capacitats dels ajuntaments per poder donar serveis públics. I afectarà a la població perquè possiblement ens quedarem sense escoles bressol, possiblement ens quedarem sense serveis socials, possiblement ens quedarem sense molts dels serveis que està prestant en aquests moments els ens locals, o sigui, els ajuntaments. Van directament a les persones aturades, van directament a aquelles persones que necessiten d'algú per anar amunt i avall, és la famosa llei de la dependència. Va també al sistema educatiu, també al sistema universitari. Aquí a Cardedeu, bàsicament, el que hem de treballar sobretot és tot el tema dels serveis socials. Després s'ha de treballar tot el tema dels desnonaments. Tot un sistema social, un sistema d'estat del benestar que havia costat molts anys aconseguir, s'han anat a orris. És a dir, són mesures que es diuen que es prenen mesures d'austeritat, retallades, però el que no hi ha són mesures de reactivació econòmica. Això és el que falta. I si només retallem, no s'aconsegueix aquesta reactivació econòmica. Llavors, l'altra qüestió és si els ajuntaments més petits de 20.000 habitants hi ha una sèrie de competències que no les tindran, que les tindran les diputacions, això suposa una recentralització. No sabem com quedarà, perquè si l'Ajuntament no té competències i no tenir competències vol dir que tampoc no tindrà finançament, poca cosa podrà fer. S'ha de veure com aprimar les administracions, com agilitar-les. Preocupa
que veiem moltes accions de minvar la despesa, que sí que s'han de fer, però en canvi hi ha una part amb la que hem d'emplear molta imaginació i no s'està fent, el creixement. Si només anem a baixar despesa i no anem directament al creixement econòmic, difícilment sortirem de l'atzucat en el que estem. Som un municipi de 17 regidors, podem quedar 13, cementiris, clavegueres, neteja de via pública i manteniment i serveis socials. Aquestes no estan en discussió, les que estan en discussió són les d'ensenyament i les de sanitat. Amb ensenyament sí que fem coses. Si ens la treuen, doncs mira, els diners que gastem en els centres d'ensenyament els hi deixarem de gastar. Ara, a mi em sembla que és un greu atemptat a l'experiència de 30 anys d'ajuntaments que han anat fent accions, en el cas de Cardedeu, per donar una bona qualitat educativa. A tall de conclusió del que hem anat sentint, podríem dir que les crisis sistèmiques són una oportunitat per abordar reformes sempre ajornades. Les raons per tirar-les endavant, però, haurien de ser basades en criteris d'eficiència i de reforçament de l'autonomia local i de fugir dels criteris exclusivament economicistes. Hi ha qui va més lluny i proposa recuperar les vegueries i eliminar les províncies amb tota la seva càrrega.